Els llums dels semàfors amb la silueta d'un velocípede afecta a qui? Ai, mare meva, un velocípede! Sembla un velociraptor, un dinosaure. No, un velocípede, a veure què és la bicicleta... A qui afecta? A, exclusivament a velocípedes, B, a velocípedes i ciclomotors, o C, a ciclomotors només. Fixa't que és un velocípede, és la bici, és la bicicleta, sí o no? Llavors, a qui afecta aquest semàfor? Exclusivament a velocípede. D'acord? Passem a la següent. Quins usuaris de la via han d'obeir aquest semàfor? A, les bicicletes, B, els ciclomotors, C, motocicletes i ciclomotors. A veure, la silueta jo penso que està ben clara, no? És una bici, tu. Home, no fallem aquesta, Per favor, aquesta no es pot fallar, Aquesta és molt fàcil, Que la falli, cuidado, Que ho posi als comentaris, que li donarem una claqueta. Una claqueta.